Hola, bona vesprada. El primer que volia fer és agrair el fet de que ja som 100 subscriptors al canal. La veritat és que no esperava aquest progrés, que ha sigut de forma gradual en el moment que vaig començar el canal en esta segona etapa. I la veritat és que ho agraeix molt. Ja pensarem alguna cosa per tal d'agrair aquest recolzament. I avui, sobretot, el vídeo volia enfocar-lo en parlar sobre aquest canal, la direcció que prendrà i contestar algunes de les preguntes que m'han anat fent, tant gent per xarxes socials, com coneguts i com per missatges privats. Així que comencem. Per què un canal de YouTube? Quan va sorgir la idea? Així primer m'agradaria distingir dues coses, perquè el meu canal de YouTube ha tingut dues etapes. He de dir que jo sempre he sigut molt aficionat a la informàtica. De fet, als 8 anys ja vaig tindre el meu primer ordinador i ja feia els meus primers programes. Sempre estava a l'última en el que eren les aplicacions que anaven així. Primer va arribar Infobia, després ja va arribar Internet. La majoria de contingut que havia a YouTube al principi, sobre balls, sobre vídeos musicals i sobre vídeos d'animals. De fet, jo gravava vídeos encara amb el vídeo, en cintes de vídeo. Sols he pogut conservar un, que és el que podeu veure encara al canal, és el vídeo més antic que tinc, i l'he deixat de record, com a aquesta primera etapa. No he volgut borrar-lo, encara que no té res a veure amb la psicologia, i he volgut deixar-lo com a record. Quan ha començat realment esta última etapa de vídeos, que és la que m'ha consolidat amb una certa constància durant la quarantena? Com molta gent que s'ha tornat youtuber durant la quarantena. Aleshores, ahir va començar a sorgir aquesta idea. Vaig començar a gravar uns primers vídeos, primer amb el mòbil, i després vaig anar millorant a poc a poc, el que és la qualitat. I encara em queda molt, però tinc més idees d'anar millorant el canal. No pensé deixar-lo estar, perquè és algo que m'està agradant i he trobat molt de recolzament, com he dit. Que això sí que és algo que he d'agrair a vosaltres i a molta gent de la que m'he trobat en aquest nou camí. Per què algunes publicacions són negatives? La veritat és que aquesta pregunta me l'han fet diverses persones, sobretot després de publicacions que fique de fotos, de missatges, que normalment sí que és veritat que procure que el material que pense siga meu, elaborat per mi. De vegades sí que compartís frases que són d'autors coneguts i molta gent em diu per què aquests missatges tan negatius? I no considero que siguin missatges negatius en absolut. Els missatges van en una línia de missatges realistes, missatges i objectius a curt termini, que puguen ser assumibles, que puguen ser assolits i que estiguen limitar al màxim aquests factors que no controlem, que no depenen de nosaltres. O sigui, objectius realistes i a curt termini. Són missatges negatius el que jo transmet? No. Si a part, si ens donem compte, són missatges positius, que intenten tornar-nos a una realitat i des d'ahí partir. Perquè l'altre pot donar-te un estímul momentani de que puc aconseguir donar-te una energia, però després, en el moment que veges que para molt lluny, que són objectius a molt llarg termini, van a causar-te frustració de veure que no arribes, perquè no estàs obtenint recompensa durant el camí. Aleshores, probablement acabaràs abandonant aquest projecte. D'on sorgeixen les idees per als vídeos? Les idees dels vídeos les trac sobretot intente que siguin sobre temes actuals. Per exemple, quan vaig fer el de l'agorafòbia era perquè em vaig trobar en que molta gent, tant pel carrer com quan estava així a sessió, em deia que li estava costant eixir de casa i se'm va ocórrer que era un tema d'actualitat. Després, potser estic veient algun programa de televisió i estan parlant sobre algun tema i intenté fer-lo sobre això, o si estàvem en el temps de confinament, intentar fer algun vídeo sobre el confinament. Ara he tingut gent que després en esta nova normalitat que volia iniciar projectes que li havien vingut al cap durant el confinament i estava intentant dur-los a terme. I és quan se'm va ocórrer la idea de fer aquest primer vídeo de la idea a la realitat, que continuaré amb la segona part. Aleshores sempre intento que siguin temes actuals, temes que estiguen molt en la boca de la gent i intento dur-los a vídeos. Quins seran els següents vídeos? No us puc garantir els vídeos següents que tractaré. Sí que n'hi ha un que vaig a continuar, que ja que vaig iniciar el de la idea a la realitat i si vaig a continuar-los, com vaig dir, serà una sèrie de 3 vídeos. En les properes setmanes aniré fent el segon i el tercer vídeo, juntament amb nous vídeos sobre temes d'actualitat. Eixa serà la línia dels vídeos.
Sí que vull anunciar que els vídeos aniran acompanyats d'un blog per escriure articles. Faré article i vídeo. Aleshores, que es podrà trobar al web. L'article també el compartiré a xarxes socials i el de tinc un altre obert, que és el de la tecnologia i jo, que era una iniciativa que va començar per a Sempre Teua, de la Generalitat Valenciana, per el tema de fomentar l'ús de la llengua, que de moment queda aparcat fins a setembre en principi. Per què en valencià? He de dir que no va ser la meva primera idea. La meva primera idea va ser fer-lo en anglès, perquè uno pot pensar, doncs per fer-lo en anglès et va veure moltíssima més gent, però no sempre és així, perquè el vídeo no el penges i ja el veuen tots. Aleshores vaig veure el meu primer target van ser els amics i familiars, que són els que van a veure el vídeo. I després, si potser dels 300 contactes no van a veure els 300 contactes, d'aixòs 300, potser 100 se poden interessar per veure el que estàs fent, d'aixòs 100, després potser 50 veuen alguns vídeos durant una o 2 setmanes i al final després es queden 10 o 20 persones que són les més properes, que són les que sí que es tornen subscriptors o sí que consumeixen el teu contingut de forma habitual per tal de recolzar-te. Aleshores, després vaig pensar ja en fer-lo en valencià, perquè la majoria de gent que ve així al despatx parla en valencià, la majoria dels meus familiars parlen valencià i els amics també. Aleshores, i a més, jo ja tenia tot el que és la retolació del meu despatx en valencià, les factures en valencià i tot en aquesta llengua. Aleshores dic, va ser en valencià. I vaig començar fent el meu web també en valencià. Això em va dur a guanyar el premi per l'ús del valencià d'ací d'Algemesí, de l'Ajuntament, i vaig tenir aquest reconeixement i això em va suposar un impuls més per a dir, no, vaig a fer la meva elecció de canal en valencià. I bé, així estan totes les preguntes que he triat per avui, com una mena de vídeo especial, també per celebrar un poquet els 100 subscriptors, encara que ja vos he dit que farem alguna cosa més avant, i agrair-vos el vostre recolzament, espero que continueu ahí i estic segur que el nou contingut que aniré fent vos anirà agradant i el canal arriba per a quedar-se i continuarà en valencià. I continuarà des de la perspectiva que he mantingut. I no són idees en absolut negatives, feu-me cas. Si se fixeu bé en els missatges que llances, són vídeos que parteixen des d'un realisme i per tal de aconseguir objectius de forma amb més possibilitats. Així que, gràcies per veure el vídeo, salutacions.